L'excap de llista de Junts per Sabadell i actual consellera de Justícia, Lourdes Ciuró, ha escollit Sabadell per dur a terme la seva primera visita oficial al càrrec. L'alcaldessa Marta Farrés i els regidors del consistori han rebut a Ciuró al Saló de Plens de l'Ajuntament en un moment emotiu pel que ha estat el retorn de la consellera al que fins fa unes setmanes era casa seva. Aprofitant la seva visita, ha explicat quins són els principals reptes que té per endavant en aquest mandat. D'una banda, fomentar la competitivitat als jutjats de Catalunya. Volem apuntalar el fet de despertar vocacions de jutges i fiscals al nostre país. Això també és una mesura que va directament a afavorir l'agilització, perquè penseu que aquí quan venen jutges de fora, si estan al temps mínim indispensable, llavors marxen. El fet de que marxi un jutge vol dir la paralització del jutjat per 2, 3 o inclús 4 mesos. Això què fa? Que els papers s'acumulin. Això què fa? Que no hi hagi resposta immediata a la persona que necessita una resposta judicial. I això es pot fer si despertem vocacions aquí al nostre país. D'altra banda, i posant el focus a Sabadell, la consellera ha assegurat que des del seu departament ja treballen per millorar els jutjats de la ciutat, que arrosseguen problemes estructurals i de funcionament. El projecte, però, es troba en una fase inicial. Hi ha doncs, la possibilitat doncs, de la cessió dels terrenys, per una banda, estudiar doncs, la construcció d'oficines, d'un bloc nou, d'un edifici nou, bueno, diferents alternatives, però buscant sempre doncs, l'eficiència i l'eficàcia, i amb això treballarem, en patrimoni de la Generalitat, per veure quina és la millor fórmula. Però sí que hi ha doncs, una feina avançada. Home, jo vull pensar que el fet que hi pugui haver una cessió de terrenys per part de l'Ajuntament, per tant, una col·laboració institucional, el fet que l'edifici sigui de propietat de la Generalitat, per tant, que pot permetre tenir uns recursos que es puguin obtenir d'una venda o d'una eventual venda. Jo ara estic dient possibilitats, perquè com veieu hi ha moltes coses, però el que sí que m'interessa que sapigueu és que es va posar sobre la taula el primer dia que vam tenir doncs, el nou secretari de Relacions amb l'Administració de Justícia, i a partir d'aquí avançar-hi. Ciuró també es posa com a objectiu establir les vies necessàries per resoldre el conflicte amb els funcionaris de presons, un col·lectiu que exigeix millors condicions laborals i més personal als centres. Em reuniré la setmana que ve amb tots els sindicats perquè em puguin explicar doncs, com estan les coses, com ho estan vivint. Soc conscient de que hi ha hagut doncs, reclamacions al carrer, que hi ha hagut manifestacions, per tant, algun neguit hi ha, s'ha de poder escoltar. Jo començo de nou. Tot és possible, tot està per fer, per part meva, per tant, la màxima predisposició. I també, no només doncs, posar-me a escoltar el que és l'actual secretari de presons, el senyor Amant Calderó, que també forma part de l'administració, però també ens dirigirem amb una carta a tots els funcionaris que treballen a les nostres presons per dir-los que a partir d'allà farem estades d'un dia a cada centre penitenciari per poder doncs, parlar amb tots i cadascun d'ells. La consellera i alcaldessa de Sabadell s'han estès la mà per seguir treballant conjuntament mantenint la bona relació que ja tenien dins el ple municipal. Farrés ha agraït que complís la seva promesa i que la seva ciutat fos la primera. Després de Sabadell, Ciuró ha continuat la seva jornada de visites al territori fent parada a Barberà del Vallès.